Hola, sóc el Jordi, sóc esquiador habitual de Masella i aquí estem a 15 de gener. No, estem a principis d'abril i d'aquí poquet ja és Setmana Santa i mireu com està això. Jo crec que hi ha la millor neu de la temporada i, bueno, fa molt fred i sorprenentment, on està la gent? Jo els recomanaria que pugin aviat, que a primera hora aprofitin per fer les pistes on toca més el sol, potser 2 estacions, tota aquesta part i tal, i a mesura que el sol es vagi imposant jo m'encararia cap a com a Pregona, Isars, aquestes zones que són com més obagues i que la neu aguanta molt bé fins passat el migdia. Penseu que d'aquí un mes, més o menys, passarem 7 mesos sense esquiar. 7 mesos de platja, de sol. Us esperem aquí! Doncs sí, aquestes són les condicions de Masella en ple mes d'abril i això ens permet dir-vos ja que l'estació romandrà oberta fins al dia 1 de maig. Això sí, el sol escalfa força, els dies són llargs i és per això que modifiquem l'horari de pistes, que a partir d'ara és de 9 del matí a 3 de la tarda. Eloi, sí? Necessitarem bastanta crema? Farà sol aquests dies que venen per Setmana Santa? Hola Anna, doncs a veure, si mirem estrictament al cap de setmana sí que augmentaran una miqueta els núvols, però en canvi durant la segona meitat de la Setmana Santa, a partir de dijous, divendres de la setmana que ve, el temps sí que hauria de ser més tranquil i més assolellat. Però de moment aquests dies, divendres a la tarda, dissabte, diumenge, tindrem més nuvolades i no es descarta que arribin a caure alguns ruixadets dissabte a la tarda, poca cosa, això sí. Durant el cap de setmana, per tant, sol i núvols, una miqueta de vent dissabte a les cotes altes i una baixada de les temperatures, que notarem tant dissabte com diumenge en temperatures per sota els 0 graus a les cotes altes de l'estació una altra vegada, però res a veure amb el fred del cap de setmana passat, I llavors, la setmana que ve hem d'estar pendents de 2 dies que hi hagi una borrasca que anirà corrent per Catalunya i que podria deixar algunes precipitacions. Això vol dir també nevades a les cotes mitjanes i altes de l'estació entre dimarts i dimecres. I a partir de dijous i divendres de la setmana que ve tot indica que el temps hauria de ser una altra vegada força més tranquil i assolellat. Que pugeu a esquiar, que no sé què feu, que no es pot anar a la platja, que encara no, que l'aigua està molt freda, veniu aquí, mireu quin espectacle.